El problema no és... Competències n'hi ha. No, però el problema està en que tu vas al Parlament espanyol, i jo ho vaig dir de totes vegades que parlàvem de l'Estatut, és que tots els debats que a més es traslladen tenen que veure amb competències autonòmiques. Els partits diuen, universalitzar l'educació de 0 a 3 anys. Així ho estem fent. Hi haurà una renta bàsica de ciutadania. És que tenim una lliure ensenyar de renta. Que al final el que importa són les polítiques per a això. I Portugal, Espanya, País Valencià, avui són reductes d'esquerres amables, plurals, en un component nacionalista, que tenim que continuar gaudint d'este moment, perquè si no al final ens arrumbaran. Ja és un tema de defensa de la democràcia. Jo crec que és una situació molt complicada. I l'estat de avui, Vox, que esto se coloca en el bloc constitucionalista. I en el seu programa el que volen és carregar-se les autonomies. És que la construcció de l'estat autonòmic és quasi federal. És una construcció de les forces polítiques de la transició. I en Espanya hem aconseguit laminar uns problemes vinculats a aquest model, que és imperfecte, que podria anar més lluny, el que vulgueu. Però el que és de veres és que és molt millor que un estat centralitzat. I hi ha forces polítiques que estan recentralitzant, i per això s'escolta enseñanza del castellano obligatorio en toda España, que les devuelvan las competencias de educación, una situació crítica i les eleccions extremadament complicades. Crec que no hi ha propostes concretes. El valencianisme se guanya i convenç i s'exerceix cada dia. Jo crec que podem estar molt orgullosos d'aquest govern, ha sigut inestimable també de Podem, i d'Atermanat, que hem aconseguit fer una transformació brutal de la societat valenciana. I, per exemple, la meitat de les lleis que hem aprovat, serà al voltant de 80, les ha votat Ciudadanos, ja que reneguen a l'ADAS. I el 35% de les lleis les ha votat el PP. Perquè la convivència parlamentària ha sigut molt diferent al que ocorria en els pitjors anys de la dreta, en què entrava a camps, allí tot el món s'alçava a aplaudir com si fos la Mare de Déu, se n'anava, insultava a tot el món. No, ahí hem comès molts errors, però la pluralitat ha vingut per a quedar-se, i el que continuem és tenir una majoria que sigui més sòlida d'aquest projecte, que crec que seria una pèrdua brutal si s'equivocara. Jo no me puc quedar una proposta de valencianisme per a la pròxima legislatura, perquè nosaltres som un partit d'escrita obediència valenciana. Allà on anem marquem l'escrita obediència valenciana. Si vos presentem a Madrid perquè volem tindre persones allí que defensen els interessos dels valencians i de valencians, no diputats i diputades o senadors, que ara tenen un ave i s'obliden de la nostra terra, aleshores nosaltres no podem escollir una proposta. Nosaltres tenim tot. El que sí que s'ha demostrat avui és que s'han quedat moltes coses damunt la taula. Pues mira, només en l'últim pleno que no vam fer, teníem la relació de Denia, que ho està pagant. Quina ho està pagant la relació de Denia? Teníem la llei del cartogràfic, que ja és la llei de les diputacions. Teníem el dret civil valencià, que avui no S'ha d'eliminar el segon metge en els bous al carrer. I se vol agradar molt a vosaltres. La de la FSB, teníem moltíssimes coses que havien ajudat a millorar la vida dels valencians i valencianes, que és per això el que vos presento. Ara, si jo tinc que escollir algo ineludible per a la pròxima legislatura, aquell que me coneix ja sap que és l'infrafinançament. Necessitem un tracte just per al País Valencià. No? Voleu que vos conte per què? Voleu que vos conte com d'infrafinanciats estem? Ho sabem, no? No fa falta que anem al discurs de que estamos infrafinanciados i tal, perquè ho sabem. Sabem que som el 10% de la població que no rebem. Sabem que en el deute històric hem arribat ja a 20.000 milions d'euros. Jo dic aquesta xifra, jo m'assuste. Aleshores jo crec que no pot passar la pròxima legislatura que tinguem un tracte just per al País Valencià. I mi se'm quedaria jo. Jo no, com estem més escorats i en el tema de la llei d'urgència de València, doncs no s'heu obviat una cosa ràpida. La llei d'urgència de València, com comentava Moisés, és fruit d'una època. És una llei del PSOE, una llei de simple fiscal, i igual és la llei que podia ser en aquest moment. Clar que hem d'avançar moltíssim. Jo crec que se pot millorar i se pot anar avant, i la immersió lingüística pot ser interessant, però el punt
inflexió de ser prestigiar, que la gent no puga utilitzar el atisbo de la imposició, sinó prestigiar l'aprendre valencià i l'utilitzar el valencià a nivell social com a cosa, com comentava Manol, amable i positiva. Jo crec que les polítiques haurien d'anar per ahí. Ràpidament, nosaltres, claro que tenim qüestions puntuals que, com tu has plantejat, jo diria que siguin propostes per avançar en el valencianisme, clar, ho ha dit Mònica, el finançament, la santa trilogia és el finançament autonòmic, el corredor mediterrani i l'aigua que sempre s'oblidem, i clar, nosaltres no s'oblidem del pla hidrològic i s'oblidem de la necessitat de l'aigua per al nostre desenvolupament turístic, per al nostre desenvolupament humà i per al nostre desenvolupament econòmic, clar que sí. I a hores d'ara, gràcies a la meritòria Associació de Juristes Valencians, la recuperació del dret civil propi, clar que sí. Però també coses com en esta situació que tenim en l'estat espanyol del pulso de Catalunya que portem 8 anys parlant d'això i posant el foc i pareix que tot l'altre ja no té res a veure, doncs pot ser que la comunitat valenciana hauríem de liderar discursos i se creem allò de l'autogovern i se creguem allò de l'estat autonòmic, hauríem de fer aquest territori per la seva identitat, per la seva naturalesa i per la posició que ocupem, que fórem els que liderem la renovació del títol octau de la Constitució, de que primem i enfortim l'estat autonòmic actual. Pot ser que això pot ser un discurs que des d'esta vora del riu Mediterrani podíem tirar endavant, com també, i ja acabe, també política econòmica valenciana i valencianista, política industrial, fer plantejaments a una generació vista de quina indústria tenim, quina indústria volem, quins sectors productius, quins sectors econòmics, perquè no a soles és el que el botànic se centra i focalitza en tota l'electricitat del món, sinó també en totes aquestes coses que igual escoltes a les associacions empresarials i se sentixen un poc, no ningunejades, perquè en això el president Puig ho fa molt bé, però sí un poc apartades de l'agenda principal, i en això posaríem nosaltres el nostre punt. Yo, la verdad que Mónica me ha avanzado lo del infrafinançament, pero es que sí que estamos relacionados, porque estaba hablando siempre Manolo de la recentralización, ¿no? que ve, o que previsiblement vindrà per part dels partits de la dreta. Clar, és que jo sempre he dit estos 4 anys que ha faltat pedagogia, per que la gent sàpiga què és l'infrafinançament, perquè molta gent diu, no, és que s'han de retornar les competències d'educació, de sanitat, perquè és que l'Estat no és que gestioni millor, és que no tenim els recursos suficients per a fer una bona gestió. Per això jo crec que la idea bàsica per a la legislatura que ve és l'infrafinançament, perquè és que si no se poden fer milers de coses, però la gent no continuarà pensant que no, és que no gestiona bé. És que no gestiona bé, és bàsic, no? I per acabar, jo crec, en general, perquè serà la idea principal, no? També ho deixo, és que en estos 4 anys, per exemple, estic molt orgullós de votar coses importants com la de seguretat social, que hem aprovat, són 80 lleis, les quals si el 70 han aprovat ciutadans, jo crec que nosaltres el 99. I això, no, però és que això, dius, què seria el millor per al valencianisme? Doncs aquestes polítiques que fan que estés orgullós de ser valencià. I és el millor que pot ser. Un poc entendre el valencianisme, no? Les polítiques que fan valencianisme, per a nosaltres valencianisme és cuidar la gent, no? Protegir els drets de la ciutadania i protegir-los en tots els llocs on es pot protegir, a nivell del País Valencià, en el govern central, però també a nivell d'Europa. I per a nosaltres valencianisme és protegir també el nostre cítric i no permetre que s'aproven lleis en el Parlament Europeu que van en contra de la nostra economia, no? Això és valencianisme. Després, quan parlem de protegir a la nostra gent, estem parlant de fer polítiques que protegisquen l'educació, la sanitat, l'Hospital de Dénia. L'Hospital de Dénia ha sigut durant tota aquesta legislatura Antonio Estany en l'escorça que parlava allò
dels ximanuncis, no? Fins 5, 6, no recorden, anem comptant les voltes que se'ns va prometre la recuperació de l'Hospital de Dénia, que és un poc com el que es diu del finançament. Pareix ja que és com que reclamem, no, és que mira, és que mal, no, és que l'Hospital de Dénia està en mans privades i és una empresa que està fent negoci amb la salut de les persones. És que a l'Hospital de Dénia hi ha persones que no reben els tractaments que haurien de rebre o que tarden en rebre els seus tractaments perquè estan en mans d'una gestió privada i han passat 4 anys i això ha de ser una prioritat. L'Hospital de Dénia s'ha de recuperar. Cuidar a la nostra gent és canviar definitivament el model territorial i el model territorial no pot ser el de Puerto Mediterráneo. Puerto Mediterráneo és més de lo mismo, necessitem un altre model. Infrafinançament. L'infrafinançament, ja ho han dit, és necessari millorar el finançament del nostre territori i l'infrafinançament no pot ser només un eslògan de campanya, també s'ha de defensar l'infrafinançament quan es té les possibilitats de canviar-ho. Per tant, ha hagut possibilitats de fer-ho i ha hagut un partit polític que no ha tingut la valentia de tirar endavant, de millorar de l'infrafinançament. Per tant, valencianisme és cuidar el poble valencià. Un comentari. Sí. No, perquè mira, això és la clau de la política i de la informació que tenen. El problema de l'infrafinançament no és un problema de voluntat política. Si al Parlament espanyol, i falta per cert que hi ha una majoria del Consell de Política Fiscal i Financera i hi ha una majoria del Parlament espanyol, si al Parlament espanyol hi hagueren sols nacionalistes gallecs, gallecs valencians, gallecs andalusos, seria impossible canviar el sistema de finançament. Per què? Perquè cadascú defensa el finançament en funció del seu territori. Quan Galícia, que hi ha hagut models progressistes, defensa un model de finançament que és el totalment oposat al valencià. És a dir, hi ha que protegir les àrees despoblades. Per què? Perquè es diuen que el sistema sanitari no pot ser igual si tens que anar en helicòpter a replegar una persona que està a 80 quilòmetres d'un hospital sense una xarxa de transport que sigui raonable, o una població envellida, o una població amb més immigrants. El finançament és asimètric. I jo crec que els partits estem en un error intel·lectual a l'hora d'abordar el finançament, perquè el sistema no castiga. Així, al País Valencià, quan se fa un model de finançament, té que veure en els ingressos. Vostè recordarà el 50% de l'IVA. Vostè li cedim l'impost de transmissió patrimonial. Vostè transferim l'impost de successió. I arriba un moment en què qui està governant diu, vale, pues jo ara bonifico el 99%. I això és un drama en termes econòmics, perquè jo crec que no és possible avui trobar un model de finançament que tingui una majoria parlamentària. I no és un acte de voluntarisme. Doncs, per tant, com a valencians que tenim que fer? Primera lluita, per què ens condemnem el deute? Perquè és un tema del que el posar en l'agenda. De fet, Fran Ferrillo anava a parlar amb Montoro de la qüestió. No, i Montoro, no, perquè la gent que entén de veres els conceptes. Jo no tinc raó de res, però sí que m'agradarà reflexionar sobre les qüestions. I simplificar com lo d'Intu és un horror, perquè si algú complís la llei i es pot instal·lar en un lloc perquè les lleis permetixen que s'instal·le, el que no volen és que es deixi instal·lar-se, perquè pleitegen contra tu i estàs que pagar. I estàs que pagar. Hi ha una cosa que se diu lucro cesante i la filla satia. Entonces, no es pot fer exercicis. Mira, quan els responsables polítics diuen Intu, go home, i algú prohibís Intu, en els tribunals acaben dient, no, perquè és una frase molt graciosa, no? Però ells van als tribunals, i jo soc advocat, i diuen, és que hi ha una predisposició negativa a dar-me un permiso por el qual yo hubiera sacado un beneficio. I això ha passat en tota Espanya. Mira, hem pagat de l'ordre de 2.500 milions d'euros de pufos que tenia el PP en Calaixos, de carreteres que no s'han fet, perquè l'empresa contratista pensava que tenia dret a cobrar perquè com el govern no podia complementar-lo en el pagament de fer la carretera, cobrava per no fer la puta carretera. La mateixa història passa en l'Hospital de Dénia. Mira, el tema de la sanitat privada és un drama, perquè hi ha dues maneres de pagar això que se diu col·laboració público-privada. Una, o per ciutadà o ciutadana que està en l'espai, i pagues una quantitat i te la cures, o per acte mèdic. Si són actes mèdics, quan més actes mèdics fan, més cobren. No, esto és un sistema molt més pervers.
Doncs cada ciutadà en l'àrea de la Ribera... No, anem a resumir, però... No resumim. No, perquè és que al final, si no, no entenem aquestes coses. I no... Mira, jo crec que el drama de la política d'esquerres de vegades és la simplificació. I això és d'una extraordinària complexitat. Perquè l'Hospital de la Ribera té una concessió vigent. El PP va veure que l'Hospital de la Ribera perdia diners. Entonces, rescaten la concessió, els donen 60 milions de pagos i es tornen a donar a l'Hospital de la Ribera. Això és el que va passar. Si tu no fas les coses correctament en l'Hospital de Dénia, que és un hospital mal gestionat, és que el drama és que hi ha un problema ahí, perquè al final ells capten a ciutadans que estan sants, perquè saben que mai se van a posar malaltos en l'excusa de que faran les proves molt pronte, i entonces estan cobrant cada any de gent que està molt sana, i si no a Don Pablo Tamara, que tal Feimer, diu, no, són la pública, que són els mejores. Entonces, hi ha una discordancia brutal. Però no es poden prendre decisions polítiques, mira, i el tema d'Intu és un tema claríssim. Tu no pots dir, com se digué des del govern valencià, des d'algun sector del govern valencià, la gent compra en Amazon i esto perjudica al pequeño comercio. I això no és un argument ni constitucional ni legal para impedir una. Tu pots dir que vulnera el medi ambient, que satura les carreteres, que invadís un parc natural. Pots dir el que te doni la gana, però no una posició política i ideològica perquè a tu no t'agrada, perquè malauradament això suposarà una indemnització. De fet, ara en els tribunals hi ha una reclamació d'una indemnització de 300 milions d'euros i els diaris de la dreta diuen que la culpa és del Botànic, i no. El plet que tenen és perquè el PP no va ser àgil en la tramitació de l'expedient administratiu. Però si tots recordem què ha passat en el Garrovic o què ha passat en el centre comercial de Nosaon, estem en una situació econòmica i jurídica molt complicada. I jo crec que queda molt bé dir, no, molt bé, però al final els nostres fills no tenen per què pagar 300 o 400 milions d'euros que és el que ells voldrien. I hi ha un altre risc també en les VTCs. Hi ha moltes coses de voluntarisme polític per les quals, si no se fa d'una manera molt meditada i molt correcta, pagues un preu. I això no és un problema d'una covardia d'una força política, ni molt menys, perquè molta gent no sap de què estem parlant fins que evaluar totes les realitats. Mònica, molt breu. Sí, molt breu. Molt breu, sí. Esta baralla domèstica, acoteu-la. Que no, el matrimoni. La situació és que ens queden 10 minuts i a mi m'agradaria personalment que alguna persona del públic que... Però que queden 20 segons. Vale. 20 segons. No puc dir. A veure, tu com correspon a una situació en la que s'està pressionant. S'està pressionant en unes demandes respecte d'una empresa en la qual encara no se pot saber, Manolo no pot saber, jo no puc saber si se pot instal·lar o no se pot instal·lar, perquè encara no tenim els permisos legals, però esta empresa sí que està pressionant. Però qui està pressionant? Esta empresa està pressionant i tu ho saps perfectament. No, està pressionant mediàticament. Mediàticament el botánico me frena. I entonces el mediàticament, botánico diu, no estamos en contra de i los en els comercials. tribunals, Manolo, en els tribunals, igual que està pressionant avui la VTC, que està dient que no els han rebut. Claro. ¿Vale? Pero Indubocom por lo menos sí que es nada. Te ha presionado mediáticamente abans de saber si es legal o no es legal. ¿Vale? Y tú dices Indubocom abans de saber si es legal o no es legal. Tribunals, ¿vale? Y tampoco es a los superiores. Oye, yo que Manolo, no es que digas Indubocom, es que Intu, no es legal. Y tú, y yo, ni legal. Pero Intu no es legal. Y no sabemos si tendrá los permisos o no. Ojalá nos tinguen. Pero lo que no se pot fer... Però no l'acabes de dir, Manolo. No, per això t'estic dient. No l'acabes de dir, Manolo. I tornant, que acabe. T'has sentit dir que era impossible que arribaven a un model de finançament. Impossible. Impossible, no, Manolo. Per això el PSOE, que no és la meua, tenim l'opció del federalisme. ¿Vale? Por el federalismo encima de la mesa, pues que cada uno tenga su modelo. No sé si serà la vostra opció, no és la meva, No, pues ahora dime. No és la meva. Sou vosaltres. Alguna... Jo no me pots dir a mi, ui, que el finançament no és possible, que no és possible el model de Yo finançament. creo que en España, tal como está el fragmento del Parlamento Español, no solo Però es jo que no vull hi a haurà casa, Manolo. model... No, a Però casa, jo me home, quede, això jo me és quede el que voldrien del ells. tracte just. Així Jo me vol- quede... Perquè- Vosaltres tenim una solució per al federalisme? Pero que digo el federalismo Pues en el el modelo de federalisme s'ho finançament. que parlar del model de finançament de cada comunitat. No, però què vols? Més impostos cedis, en quines quantitats i com se fa? Manolo, jo vull contar-te. Jaume, molt breu. Jo no vull ximar anuncis. El únic tracte just que hi hauria en Espanya ara és
tindre un concert econòmic com els bascos. Ai, Què és el que va demanar ¿Para Artur que votes Mas? en contra? Torna i votar un... jo el que vull és que no se li promet a la ciutadania el que no anem a fer i al final podem explicar com funciona Marina Salut o no sé si sabeu que a la comarca li diguem Marina Taüt, que això del taüt igual té un doble sentit, no? Perquè està morint gent per com s'està gestionant la sanitat en aquesta àrea de salut i un altre dia, el pròxim debat, el fem de Marina Taüt. Podem parlar de com funciona Puerto Mediterráneo o com el nom que deriven, però al final això implica comerços en el poble que es tanquen. I el que nosaltres estem parlant damunt de la taula és que fer valencianisme és cuidar a la gent del País Valencià i cuidar a la gent del País Valencià donant-li respostes. No dir-li és que Marina Salut és molt complicat i no anem a solucionar-ho. És donar aquestes respostes. I això és el que diem. És valentia per part del govern. Si alguna persona té alguna qüestió per fer, o bé individualitzada o bé a títol general, jo des d'ací vull donar-vos les gràcies a totes per haver assistit ací i sobretot perquè sent conscient de la difícil realitat lingüística que es viu al País Valencià i del precari sistema de mitjans de comunicació, això Moisès ho sap ben bé. Amb totes aquestes circumstàncies hem fet el nostre primer aniversari i espero que junt a nosaltres hi hagi molts més mitjans de comunicació plurals i sobretot que d'alguna manera apropen a la gent al seu territori i que d'alguna manera també coexistisquen amb aquest sistema de radiotelevisió pública que també és fonamental per a que junts al final avancem en aquest sentit. Sí, jo. Bé, gràcies per haver fet un acte tan important conjuntat dels partits valencianistes o el component valencianista per a poder debatre què és el valencianisme i sobretot aspectes bàsics del valencianisme com la situació cultural, la situació dels mitjans de comunicació, la situació de València i està molt bé, és veritat que és molt curt, vaig intentar fer-lo el més curt possible perquè n'hi ha molta gent que vol parlar. Bé, jo per exemple soc castellanoparlant i clar, des de que vaig entrar a Compromís va ser també com treure el valencià del baúl perquè jo no parlava valencià pràcticament i ara tot ho faig en valencià, però sí que és veritat que a València ciutat jo tinc una anècdota que va ser a la cola del SEO, a la discoteca gay de Ciutat València i estava parlant amb els amics en valencià, que és un amic de Carlet que també parla valencià i em vaig juntar un xic de... però quin poble sou? No, jo soc de València. Com que és de València? Això no pot ser. No és un poble. No, jo soc de València ciutat, jo parlo valencià. Clar, és que hi ha una visió com de València ciutat com que és una ciutat massa castellana. I és veritat, hi ha un seriós problema sobretot de lo que és València ciutat. Perquè clar, així l'escolta valencià és algo com que no és d'ací, no sé, quan no hauria de ser així. No sé què política se podria fer contra això i ja està. No pregunte més, que si no... Tens tota la raó. Que hi ha barris que no es consideren València, com el Cabanyal o els Polars Marítims són de València. Si no, respecte a la salut, jo que estic immers en la medicina, és que n'hi ha una cosa relacionada que és quan es vol de reversió com la panacea, però després resulta que l'hospital general és públic i n'hi ha un estudiat de 6 mesos o un any per fer una colonoscòpia. Revertir, sí, però després també n'hi ha la sanitat pública a nivell espanyol, i hi ha poca gent que està precisament desmantelada i uns contractes precaris quan la callar és necessari. I després ja, que ho vas a faltar, que un debat de valencianisme, la crisi agrícola no s'ha quedat tratat. Sé que està molt. Sé que també campanya, que quan fas la campanya de la revolució s'ha negociat, per exemple, però bueno, sabem quines mesures poden proposar. No, però és un tema clau, perquè, per exemple, ha tret el tema de l'acord en Sud-àfrica. Els acords internacionals, i més en països com Sud-àfrica, sempre ha sigut... Sí, i també abordar com està afrontant el botànic la crisi de la xirella fastidiosa que els llavors estan enfrontant-se i estem que el Consell entre la Unió, entre les altres que estan i els propis afectats quan van a la zona bancal i no hi ha evidència que això estigui parant l'expansió a nivell... Ahí jo crec que ja hi tinc en consideració 3 factors.
primer elemento. El tema és la satanització dels tractats internacionals en el tema de Sud-àfrica. O sigui, s'inicia com una aposta europea per a garantir els drets humans i que la gent visca millor en molts països. Què està passant? Passava a Soia en els anys 80. Els grans productors de cítrics a Andalusia són valencians. Els grans importadors de cítrics de Sud-àfrica són valencians. Els grans productors probablement de cítrics en Sud-àfrica són valencians. Ells diuen, no, l'error és signar l'acord. Bueno, l'acord comercial és el que és, hi ha un problema de lo primerenques que són les taronges, però el problema està en que el mercat les assumís en importadors valencians, probablement en productors valencians i en compradors valencians. Això és flipant, que la gent va al Corte Inglés, entonces fa una foto i diu en Twitter, mira, taronges de Sud-àfrica, però no hi ha un moviment de consumidors d'apostar per la política de proximitat. Avui, per exemple, hem tingut un dato dramàtic. Tota Espanya ha crescut en regadius, menys el País Valencià, que ha perdut el 11% de superfície cultivable. Per què? El minifundisme de la nostra terra i el passotisme de la pròpia administració, inclús el propi model de com és el llaurador, fa, per exemple, tota la ribera s'arranquen tots els tarongers i se planten caquis. Perquè el persimmó no aguanta no sé què, i ara estem en plena bambollada. I hi ha un problema de productors, de funcionament de les organitzacions agràries, mira, el reg gota a gota, i aquestes coses han funcionat prou bé, perquè al final la gent té estructures de comercialització, però el drama està en els grans productors que fixen el preu, que compren i tu vens sense saber el preu, i l'administració de vegades no pot intervindre. En el tema de la cirella és evident. Avui ja havia donat el rumor que s'havia propagat ja a la província de València. Ahí únicament complim directrius europees. I hi ha molta gent que crec que té un camp saníssim d'almelers en el sud de la província d'Alacant i es manifesten perquè no acaben d'entendre per què passa. I la Unió Europea pren unes decisions i té previstes unes indemnitzacions per evitar un tema que pot ser dramàtic. I jo discutit amb molta gent del meu partit o d'altres partits en la regió, però els mecanismes de solidaritat davant d'una catàstrofe com esta tenen que ser el suficientment eloqüents perquè la gent entenga que hi ha que erradicar-la, perquè no hi ha mecanismes de fer. Entonces, quan per exemple se parla amb molta frivolitat de per què no apliquem la clàusula de salvaguarda en Sud-àfrica? El govern de Sánchez és covard. Bueno, si fos un problema de valentia, pues mira, molta gent que té collons per ahí, però no és un problema de valentia. La Unió Europea, per exemple, ha aplicat la clàusula de salvaguarda en la importació d'arròs de Myanmar després de 5 anys d'investigació de que estaven venent l'arròs a un preu per baix del preu de producció. Entonces tu tens una evidència, hem aconseguit que la Unió Europea creï un observatori de l'evolució dels preus i del que està passant en Sud-àfrica i dels fitosanitaris, perquè és de veres, jo crec que hi ha un problema greu de fitosanitaris. Però igual que la Unió Europea crea errors o té errors, nosaltres també n'hem fet. Hem fet una cagada en la llei de senadors, que és brutal. Que és brutal perquè anem a constituir les Corts Valencianes. Era una promoció de llei de Podem. No, això perquè hem anticipat les eleccions. Sí. Però el Senat se constituirà, les Corts Valencianes se constituiran el 16 de maig i el Senat el 20 de maig. 21. O el 21. Sí, el 21. Entonces, en 5 dies no hi ha possibilitat de poder triar els 5 senadors de representació territorial de les Corts Valencianes, perquè ningú havia pensat que podrien coincidir les eleccions generals i autonòmiques. Que hi ha errors, hi ha multinacionals dels productes fitosanitaris que van canviant les produccions i certes importacions, i el tema de l'agricultura, i quedat en el dato d'avui, tota Espanya creix en regadiu i així hem perdut enguany el 11% de productivitat de lo que és una de les comunitats més productives i més de regadiu. Sí, però anant, cosa ràpida, anant a lo concret d'això, parlant de la silvicultura valenciana, no és qüestió de València, clar que no, Manolo, però la qüestió que no hem fet els deures, jo crec que el paper de policia que la nostra delegació, perquè estigueren demòcrates valencians fa més i mig, la nostra delegació a Brussel·les de la Comunitat Valenciana, pues igual no ha fet tot allò que podia o se li ha passat o no ha posat el foco en això, en
en el tema de la taronja sud-africana i després els eurodiputats valencians votaren el que votaren. Votaran a favor de la en Sudáfrica. Claro, para entonces, defensar la el qüestió és que no feren l'administració valenciana en això pues, mos l'han colat perquè igual pues, no va fer els No, deures que nos que l'han li colat tocava. els productors valencians, els que importen les taronges de Sud-àfrica són valencians. Bueno, això i també que És vergonyós. això que l'oficina de la Comunitat Valenciana a Brussel·les, pues igual això se li va passar. Això, home, clar que sí, si no haguera posat el punt sobre la qüestió i s'haguera denunciat, clar que sí. I els eurodiputats valencians no hagueren aprovat això. Però com no van aprovar un tractat en Sud-àfrica, que és un país que necessita defensar els drets humans, que ha estat lluitant contra l'apartheid, no? Però el problema no està ahí, el problema és que les produccions... Mira, així estem comprant cireres de Xile, que tenen un cost mediambiental en arribar, i els extremistes es queixen. Perquè hi ha cost comercial en certs països, però jo crec que el problema és un problema de defensa de la pròpia societat. Per què tenim que consentir que a més estan les etiquetes dels importadors de les taronges sud-africanes, que a més són raons de mercat, perquè són més primerenques que les nostres, i hi ha un problema en les mandarines, no tant en les taronges. Però no hi ha una defensa de la societat que diga que es nega a comprar en un supermercat perquè les taronges Els són polítics han d'anar a voltes per davant de la societat per veure aquestes coses, claro. Anem a deixar a parlar breument a Mónica, que m'ha demanat la paraula. Yo lo del regadío no conocía la cifra de que en base del regadío, en canvi sí que conec que en esta legislatura sí que s'han ampliat moltíssim les ajudes al regadío de pets. L'increment ha sigut notable. Y lo de la salvaguarda, no lo digo muy bien, que la de Maiar Blanch que tengo de estudios ahora, pero nosotros no podemos esperar sin nada. Pero es que Habrá que acelerarlo, Manolo, ni habrá que acelerarlo. Però que no és un problema de voluntariat. Que no tots els diputats valencians votaran això, No. Recordem que Compromís això no ho va He votar. dit eurodiputats valencians, el del Eurodiputats PSOE i el del valencians, PP. això, Sí, sí. Compromís no ho ha votat. Tota la I els de raó. Vox tampoc votaran cap acord comercial del proper Parlament Europeu. Segur. Segur. Manolo, esos cuatro que dius tu que estan en la cadena intermitja, us han enganyat, us han enganyat a vosaltres. Que n'hi ha partits que això no ho voten, Manolo. Que n'hi ha partits que lo de Sud-àfrica no mos ho traiem, que sabem com està el tema, que tu dius que són valencians, que són quatre. El llaurador, el petit llaurador, el minifundisme que dies antes, i està patint, que és que en quatre que es queden enganyat als eurodiputats valencians. Però que no els ha enganyat ningú, ho han fet voluntàriament. I escolta, Un acord en Sud-àfrica es va a Àfrica, per I fer en la migració, per salvaguarda, defensar contra Manolo, la i pobresa. la salvaguarda podrà salvar a la taronja, però la Clemenules, que és la de l'Amazonar, això ja no hi ha qui la salve. Com no li Que la fiquem clàusula de ja salvaguarda mà a la sols se cadena, pot a la aplicar cadena intermitja. si s'han vulnerat els tractats. Si s'han vulnerat els tractats, Manolo, vol dir fitosanitaris. Estan No, entrant de però on fitosanitaris. estan que les estan proves dels prohibits. fitosanitaris utilitzats? Bueno, Ah, no. Toca ell. què podem fer? Què podem fer? A banda de tirar-li mà a aquesta cadena intermitja, en això estem totalment d'acord, no és de raó, no és de motiu, no és de raó i no és de lògica, que al productor, al llaurador, se li dona una quantitat i després tu en el supermercat la pagues 3 vegades més i se poden fer solucions. Nosaltres, per exemple, esta legislatura tira la llei d'estructures agràries i la llei de contractes agràries. La llei de contractes agràries que han tirat des de Compromís ha servit per això, a protegir el llaurador en la nostra